I estàvem pendents de la reunió dels equips d'emergència per valorar la situació que vivim aquí a les Illes. Sembla que aquesta reunió ha acabat i que hi ha novetats importants. Marc Puigcerver, bon dia de nou. Què s'ha decidit? Així es acaba d'acabar mateix aquesta reunió de coordinació del Comitè Tècnic Meteoval. Han decidit que demà et suspenen totes les classes de tots els col·legis de la Serra de Tramuntana, és a dir, tots els col·legis dels municipis des d'Andratx fins a Pollença. Queden suspeses demà aquestes classes. Ens diuen des de la Conselleria d'Educació que ara mateix informaran els centres. No han tingut temps perquè, evidentment, ha acabat ara la reunió, els han vist passar, i això és el que ens comentaven. Ara mateix informaran a tots aquests centres i seran els centres també que informaran els pares dels infants d'aquests col·legis que demà no aniran a classe perquè, com deien, per les condicions meteorològiques et suspenen les classes de tots els municipis. Repetim, des d'Andratx fins a Pollença, a més d'aquests municipis que us comentàvem abans que ja no hi havia classe, com són Campos, Algaida, Setcelines, Porreres, Llucmajor i Puigpunyent. Una reunió, com dèiem, d'aquest comitè tècnic on ha assistit també la consellera d'Hisenda i d'Administracions Públiques i que tenim aquí en directe, Catalina Cladera. Bon dia i gràcies per estar aquí en directe amb nosaltres. Com ha anat aquesta reunió? Què més s'ha decidit? Hola, bon dia. Bueno, aquesta reunió, com molt bé has explicat, és una reunió on se coordinen tots els organismes d'emergències de les nostres illes. També han estat connectats Menorca, Eivissa i Formentera, des de bombers, protecció civil, seguretat, bueno, tots els organismes de seguretat, salut, educació i d'emergències per coordinar davant els fenòmens meteorològics que s'estan produint. Les pluies estan remetent, també hi havia la directora de SAEMET, no?, que també ens ha informat de quina és la situació. Les pluies estan remetent, però sí que se preveu que entraran unes ratxes de vent fortes des del sud, des d'Eivissa cap al nord de Mallorca, i per això les mesures que s'han pres són les de suspendre per prevenció les classes dels municipis que tu has assenyalat de la Serra de Tramuntana, a més de les que ja estan suspeses a la zona sud per les inundacions. Sí que també hem de dir que el municipi de Porreres i Campos són els més afectats per les pluges en el sentit d'inundacions, però que tot s'hi pot accedir, a Campos per Felanitx i a Porreres per Vilafranca, i esperem també que les pluges o que les aigües vagin baixant i per tant també se puguin anar obrint més carreteres. No? De tot això, la coordinació de tots els organismes és màxima, tothom està en alerta i posant en el màxim els mitjans que ha de posar per estar en alerta davant d'aquesta situació, i evidentment també anirem mantenint aquesta reunió de coordinació per preveure tot el que pugui fer falta. No? Des de SU2, des de la Direcció General d'Emergències, des de SU2 s'està fent aquesta feina de coordinar tots aquests organismes i d'estar en alerta constant davant d'aquesta situació. Moltíssimes gràcies, Catalina Cladera, consellera d'Administracions Públiques, que ens ha donat aquesta darrera hora des del centre de l'U2. Com us dèiem, acaba de finalitzar aquesta reunió on s'ha decidit, recordem, que demà suspenen les classes a tots els col·legis de la Serra de Tramuntana.